Aquesta imatge és una de les que va prendre la primera expedició catalana que va intentar coronar l'Everest. Era l'any 1982, fa 36 anys. Una de les persones que hi veiem, aquesta que veiem destacada, és un dels membres que en va formar part, però no com a alpinista, sinó era el cuiner. Ara, al cap d'aquests 36 anys, ha decidit escriure la seva experiència en aquest llibre, El millor cuiner de la Vall de Cumbu. Però el més curiós de tota aquesta història és que el Jordi Sobranyes, bon dia. Hola, bon dia. No es dedica a la cuina. Com s'encara un repte d'aquesta magnitud, cuinar a més de 5.000 metres d'alçada sense ser cuiner professional? Costaria molt explicar-ho. Jo vinc del camp d'artesania i verdaderament em van sequestrar per anar a fer. El que passa que, com estic visc en una masia, en un lloc que estic acostumat a fer menjars per la família i per companys que a vegades es presenten, doncs van pensar que potser seria una manera de... Té un punt de trampa, això, que és que la família... Vostè és artesà, és joier, però la família sí que es dedicava a la restauració. Sí, pare... Jo vaig néixer en un restaurant, el restaurant Barceloneta, al barri del Barceloneta. Els avis també eren cuiners, però jo no m'havia posat mai amb això. El meu pare sempre va dir, no t'hi posis mai, a l'hostaleria, és l'ofici més clau del món. Doncs no m'hi vaig posar-hi, des de començament. Però el cuc el tens sempre a dintre. I la manera de fer i de cuinar a casa em tocava a mi sempre. I amb amics i d'això. I això vam veure quan es va fer l'expedició, o sigui, quan es va treure el permís per fer l'expedició, pensaven, aviam com ho podríem fer, això. No podíem buscar algú professional. En canvi, algú que tingués manya i que es pogués fer. Que tingués molta mà i que sabés cuinar. Per quantes persones? Érem uns... de 15 a 20, normalment, érem amb això. Amb unes situacions una mica especials, com pots comprendre. Els menús eren bons? Els menús eren excel·lents. I, en realitat, no érem de 15 o 20, perquè a mesura que va anar passant l'expedició, nosaltres coincidíem amb uns canadencs que estaven al mateix camp base. I s'apuntaven. I llavors va haver-hi un traspàs continuat de canadencs cap a casa nostra. Que tenien ranxo i sentien l'oloreta. Que tampoc ells estan molt acostumats al seu propi menjar, però jo crec que el Jordi els va seduir. Jaume Vilalta, bon dia. Saludem degudament a algú que aquí els espectadors de TV3 coneixen com a director i presentador del Quequicom, però que va ser també un dels privilegiats que va poder viure en primera persona aquella expedició de l'any 82 com a periodista al Periódico de Catalunya, oi? Sí, exactament. Com et van convèncer? Una mica com ell. Jo en aquest cas vaig fer un reportatge, els va agradar, i llavors em van dir que si m'animava. I com ell diu en el seu llibre, diu hi ha vegades que el destí posa davant una resposta. És a dir, que el destí et posava davant la resposta havia de dir que sí. Perquè dir que no a la primera expedició catalana a l'Everest és molt difícil, perquè és una oportunitat humana, però també una oportunitat professional en aquest cas. I ens vam embolicar i vam anar cap allà sense saber escalar. Era una expedició de molta gent i una expedició molt llarga. Hem parlat de pràcticament 4 mesos, oi? Exactament. I això era perquè es va pensar que aniria bé que hi hagués un... És una mica... No sé si tu m'assa còmode parlar de menjar aquests dies, no? Però, sobre, quan es va... Un soci del Centre Excursionista de Catalunya, en Lluís Belvis, va aconseguir el permís per anar a l'Everest, per pujar per... I llavors això ho va oferir al Centre Excursionista de Catalunya. I el Centre Excursionista de Catalunya en aquell temps va pensar això ha de ser una cosa de país, no només del centre. I al ser una cosa de país hi havia... O sigui, tots els membres expedicionaris, tots els escalors, eren de diferents comarques i quasi com aquell que diu no es coneixien. I un dels problemes que podria haver-hi amb el temps, amb aquests 4 mesos que dius tu, podria haver-hi algun tipus de fricció amb un tema tan simple com és el menjar. I si hi hagués algú que més o menys ho regulés, que ho portés, seria més fàcil d'una manera. I per això es va triar això, portar algú que se'n cuidés de l'alimentació. Més o menys, no sé si veieu a les fotografies, que hi ha una quantitat de barrils molt grans. Diu més o menys, a veure, es portaven 800 quilos de carn,
provenents de 7 vedelles que s'havia ocupat el pare d'un dels expedicionaris de seleccionar i amb cuinar... D'enllaunar-les, no? D'enllaunar-les i envasar-les. L'expedició en conjunt portava pràcticament 20 tones de material, dels quals no sé quants d'això, i vol dir que organitzar que tot aquest material que havia estat 23 dies per la muntanya pujant i baixant, bueno, a part que l'altre venia de Calcuta, vull dir que va ser complicat, trobar el llorer o trobar qualsevol espècie aquí no era senzill. Però jo crec que l'interessant del llibre del Jordi no és un llibre de cuina, no és un llibre d'escalada, jo crec que és un llibre sobre la condició humana vista des del punt de vista d'algú que estava allà per cuidar a tothom i que com a observador veu com evolucionen les persones i com reaccionen davant de situacions cada vegada més dures i finalment extremes, perquè va haver-hi morts en aquesta expedició. I crec que el valor de la seva visió és aquest, que ho fa amb un cert distanciament, però ell està sempre preocupat per mirar de fer la vida més fàcil a aquells que estan avançant d'entrada. En aquestes condicions extremes, a més de 5.000 metres, com s'hi munta una cuina i com es produeix i com es cuina tanta quantitat de menjar, esmorzar, dinar i sopar cada dia per tanta gent? Doncs, mira, el problema d'un lloc així, almenys en aquell temps, a l'any 1982, sí. No sé com estarà ara, no sé quines possibilitats tenen, però en aquells dies, el més segur és que tot el menjar que hi hagués seria enllaunat, envasat, tot el que portàvem. Si podíem aconseguir alguna cosa fresca, era quasi com un miracle. O sigui que la possibilitat era, o l'obligació, o la manera, era que com es podia aquest menjar que estava enllaunat, fer-li una transformació. Un dels suggeriments que vaig fer, que al començament pensava que seria impossible, dic, de portar un forn. Podem portar un forn a 5.500 metres? I sí, van acceptar-ho. No van portar un, sinó van portar dos. Què significava això? Que amb un forn podíem fer pa. Tothom sap que una llauna de sardines menjada a pèl o menjada amb una mica de pa és molt diferent. Doncs tot anava per aquí. Totes les llaunes de, no sé, de xampinyons, podies fer una pizza, podies fer una coca de recapte, una empanada gallega, uns canelons. Què podies fer amb els canelons? Doncs hi havia pots de paté i amb els xampinyons mateix, i podies fer la beixamel, i podies fer allò. Totes aquestes coses, manera de transformar aquest menjar en alguna cosa que tingués més, o sigui, fos més del gust de tothom. Ja estàs obligat a portar cuiners xerpes a l'expedició. Però, hi portaven dos amb els seus ajudants, però aquests nois que se'n surten molt bé i cuinant en condicions extremes, el seu menú és monòtono. L'arròs amb curri cada dia, no? Cada dia. I potser patates, aquelles patates petitones que creixen a més de 3.000 metres, que són boníssimes, sí, però ja està, m'agrada comptar. Amb els xerpes que l'ajudaven, hi va haver friccions derivades del sistema de castes del Nepal. Perquè els xerpes eren els seus ajudants, però tenien uns ajudants que eren d'una casta inferior. Els xerpes són xerpes i dintre els que tenen les mateixes condicions que nosaltres, o sigui que pertenen al mateix equip, tothom és xerpa. Dintre d'allò, tothom és xerpa i no hi ha aquesta diferència de casta. Hi ha una diferència de castes amb els culis. Portejadors. Els culis, que són els portejadors, que arriben fins... O sigui, que fan el transport fins a Namche Bazaar. Amb aquests sí que hi havia diferències. I estaven, com aquell que diu, bastant maltractats. I cosa que jo havia tingut problemes mirar que no els humillessin. Però és el seu sistema. Vaig tindre un problema amb un dels cuiners que m'ajudava, diguérem, que tenia els dits una mica massa llargs. I gràcies a altres xerpes, que ells mateixos el van denunciar, m'ho van dir a mi, i jo me'n vaig adonar, no me n'havia adonat, perquè allà el magatzem nostre estava absolutament obert,
I, a més, se sabia si hi ha alguna cosa a sobre, si hi ha alguna cosa... o sigui, que no ho han consumit, o sigui, s'ho queden ells, es queda allà, es queda entre els... Però aquest noi volia... I em va saber molt de greu, perquè és aquelles coses que et sents traït, et sents... I si perds la confiança en una situació així, què et queda? I això, en condicions dures, abans deia Jaume, hi va haver una persona que hi va perdre la vida, l'ACPA. Bueno, dues persones. Dues persones. Dues. En quines circumstàncies? Bé, la primera, en primer va ser la mort d'un xerpa, que sembla que va tenir un problema intestinal. No se sap exactament, perquè evidentment no es va poder fer autòpsia, però un col·lapse intestinal d'algun tipus. I el segon mort va ser Nima Dorje, un noi molt jove, fort com una mala cosa, i que jo li tinc un gran record, perquè jo recordo que havia de travessar un riu que baixava superfort, i jo no sabia com fer-m'ho per passar. Ell se'm va carregar a l'esquena, a mi i a la meva motxilla, i em va portar com si fos Sant Cristòfor, i vam travessar el riu, una persona encantadora. I aquest, pràcticament, es pot dir que se'l va endur el vent. Quan ja està, van fer l'atac al cim, el temps va ser cada vegada pitjor, van girar cua, i en un moment determinat el van perdre de vista i va caure 2.000 metres, em sembla, per un barranc de 2.000 metres va quedar destrossat. Bé, doncs sí, totes aquestes coses van repercutint sobre la moral. De tota manera, independentment de la qüestió d'aquesta climatològica, jo crec que aquesta expedició no va fer el cim per culpa del Jordi. Per què? Perquè, a veure, qui vol pujar a dalt de la muntanya si tens un parell de forns que estan fent bunyols, pastissos, pa... Quina persona normal... A 5.500, oi, era això? Sí. Se li acut portar xerez, tàperes, anxoves... O sigui, qualsevol cosa que acabava sent, de debò, una autèntica delícia. Què és el que va fallar al final, en l'intent de cim? Es va tirar el temps a sobre. Jo no puc parlar amb aquest aspecte de la qüestió tècnica, però va haver-hi aquesta caiguda d'aquest noi, van tindre problemes físics, també, i hi havia cada vegada... O sigui, es quedava amb menys gent i va ser una qüestió també de temps. Què és el que deia el menjar-me abans, no? El gran canvi és la predicció meteorològica. O sigui, avui en dia, quan el client Jornet puja, sap exactament el temps que farà. La finestra, no? Sap la finestra d'oportunitat que té. En aquell moment era així. Llavors, clar, nosaltres vam haver de fer una marxa d'aproximació de 23 dies, perquè érem durant el monsó. La qual cosa, cuinar, canviant cada dia de lloc, ja no va ser gens fàcil. Físicament va ser molt dur. Però després, què vol dir? Que el temps, el monsó es va anar retardant, l'hivern se'ns va anar tirant a sobre, i el dia que van atacar, ja ho va dir un dels xerpes, potser massa tard, intentem-ho, però és massa tard. I quan el temps allà gira, no és qualsevol cosa. Però va ser d'una manera excel·lent, perquè això va preparar uns altres escaladors. Nosaltres, per exemple, anava a l'Òscar Cadiach, gent que després, al cap d'un parell d'anys, va aconseguir fer el cim i van poder pujar Catalunya en el sostre del món. L'any 85. Sens dubte, el menjar va ajudar a fer pinya. Les cròniques d'en Jaume Vilalta, també. O sigui, eren excel·lents. Les llegies cada nit davant de tothom. Era... La màquina d'escriure, eh? I com les enviaves? Hi havia uns corredors, mail runners, que en deien, que anaven corrents físicament, amb el paper, fins a Katmandú. Llavors, allà, algú ho enviava per... Quan trigaven a arribar a Katmandú? Bueno, a mesura que anaven passant, però ells podien fer un recorregut que era com a mínim de 12 dies de tornada, el feien en 4. Sí. Les cròniques arribaven aquí en 4 dies? No, en 4 fins a Katmandú, i després s'havia d'enviar a Katmandú, llavors del periòdico, llavors ho reproduïen. Déu-n'hi-do. Sí, però ara diríem que cada nit, després... Bueno, ell havia de cuinar, que era encara més dur que el que feia. Jo crec que era més dur tindre el cap bé i fer una crònica diària del que havia passat que de cuinar.
bona feina, perquè hi ha un moment en què reconeix el Jordi que els periodistes li provocaven un cert recel. Sí. Veig que aquest recel va quedar superat. Jordi Sugranyes, home, Vilalta, gràcies per ser avui als matins amb aquest el millor cuiner de la Vall del Combú. Ara... Sembla una mica presumptuós i una mica petulant dir el millor cuiner, però... Sí. Primer, potser és una mica de paròdia dels millors cuiners del món, o dels millors, no. Però després també és em va ser donat. Uh-huh. O sigui, no el vaig posar jo, però va ser donat. Un dels cuiners xerpes que va dir "You are the best cook." Però s'ha de dir que també és un dels millors llibres, tot i que és breu, i això el fa molt agradable, és un dels millors llibres de muntanya que jo... De debò, és super passador, super agradable. Mm. I sembla mentida, em fa enveja que escrigui tan bé aquest home. Deu haver tingut un bon mestre. Sí. Molt bé. Jaume, Jordi, gràcies per ser als matins. Toni, ara ens portes una mica de neu, una mica, tot i que no n'hi ha molta al Pirineu. De platja. I una mica de platja, va bé. Per la platja, Vinga.